Benvinguts a aquesta nova sessió del cicle Art Arquitectura que organitzem des de l'Arquinfat juntament amb Trespa. Com sabeu molts de vosaltres, habituals d'aquestes sessions, és un cicle de conferències de petit format i duals. Sempre convidem a dos estudis que tenen algun tipus de relació, tant sigui directa com a lo millor en la seva obra, en la seva manera de pensar, etc. Avui tenim el Vicenç Serrablo, que juntament amb el Jaume Colom ens presentaran el seu últim projecte, que és l'ampliació de la Hípica a la Llena. I tenim Archi Kubik, en aquest cas parlarà el Marc Chalamanc, amb el Pàrquing Saint Roch de Montpellier. Us faré una molt petita introducció dels dos estudis, molt breu perquè la majoria de vosaltres ja els coneixeu. El Vicenç Serrablo és doctor arquitecte, és professor a l'ESARC de la Universitat Internacional aquí a Barcelona. Ha estat director de l'ESARC des del 2003 al 2008. 2008. No, del 2008 al 2013. I és actualment director de la Càtedra Ceràmica de l'ESARC i de l'Àrea Tècnica. És un perfil molt, molt lligat a la docència i també, sobretot, a la investigació. El Vicenç es va fer conegut en el seu moment, o si més no, jo el vaig conèixer quan estava acabant la carrera, a través de tota una investigació que va fer amb tema d'arquitectura inflable, que fins llavors a nosaltres sempre ens sonava el Prada Pool, no? Era com l'únic referent, però això era, si no m'equivoco, finals dels 90, començament dels 2000. Sí. I va fer diversos edificis amb unes estructures inflables molt interessants que, si no m'equivoco, ens en ensenyarà alguna en la seva introducció. Després ha anat desenvolupant també un sistema que es diu Flexibric, que cada vegada s'està utilitzant més en diferents projectes, i aquí està justament el nexe d'unió, perquè el projecte que ens explicarà el Marc utilitza el sistema Flexibric per fer el Pàrquing Saint Roch a Montpellier, que és un sistema amb el qual han fet diversos projectes, com la Casa Mingo, no? Que és d'alguna manera un prototip, no? Del sistema Flexibric, i també alguns pavellons i estants efímers on presentaven el producte, que va ser Premi Catalunya Construcció el 2011, i també m'has dit abans un altre premi que havia... Finalista del Construmat, Premi Construmat. Del Premi Construmat, no? Molt bé. Tots aquests projectes els fa juntament amb el Jaume Colom, que ha estat professor a l'ESARC també, i que actualment és el soci a l'estudi Serrablo i Colom. Per altra banda tenim Archi Kubik, que és un estudi format per Marc Chalamanc, pel Miquel Lacasta i la Carmen Santana, un estudi que funciona des del 2001 i que, a veure, d'alguna manera anterior a la web diuen que és des del 2001, però pel que veig és anterior. És un estudi que d'alguna manera, com ho podria dir, és un tipus d'estudi molt habitual a Catalunya, que és un tipus d'estudi que toca diversos àmbits, és a dir, des del que és l'estricta pràctica professional i a més d'una manera molt variada, des d'habitatge unifamiliar, recordo un parell de projectes que m'he apuntat, la casa P3 o la casa Colin. La casa Colin és aquella que té la piscina aquella volada tan característica, habitatge plurifamiliar com per exemple la torre d'habitatges que hi ha aquí al costat de Sants Estació, al darrere, també temes d'urbanisme, temes d'interiors, etc. És a dir, un estudi que no està especialitzat, no? Que això és una cosa molt típica aquí, però no tan típica fora del nostre país, i que també toca la docència. El Miquel és professor a l'ESARC, aquí també hi ha un altre nexe d'unió, i el Marc i la Carmen són professors en un mòdul d'un màster a l'ETSAP. I a part d'això, també temes de teoria, perquè el Miquel escriu en un blog, no? És bastant actiu en un blog, el Marc també és bastant actiu a les xarxes socials amb diferents articles sobre teoria arquitectònica. La gran
diferència entre Arxicúbic i altres estudis d'aquí, el que d'alguna manera jo crec que els fa especials, és que és un estudi que ja fa molt de temps, pel seu nexe d'unió a través de la Carmen en França, van sortir a l'exterior. És a dir, no és un estudi que hagi sortit ara, no, en els últims 6, 7, 8 anys, sinó que ja fa molts anys que treballa i que comença a buscar projectes a fora, especialment a França, i això ha tingut els seus fruits, i actualment el projecte que ens expliquen avui doncs justament és un d'aquests projectes, però tenen diversos projectes ara mateix en construcció i en desenvolupament d'habitatge, urbanisme, a París i a Montpellier. Dos a París, si no m'equivoco, i un a Montpellier, a part del pàrquing que ens explicaran avui. Jo crec que amb aquesta intro ho deixem aquí. Després, segurament, en el debat posterior podrem veure o parlar més d'aquesta relació més concreta del FlexiBrick, no? D'aquest sistema que estan utilitzant en el pàrquing, però jo de moment ho deixaria aquí. Comencem amb el Vicenç i després continuarem amb el Marc. Gràcies. Eugeni, per canviar de... Tanco aquí? Ja està. Sí, sí. Vale. Bueno, pues, ¿se me oye bien? ¿Se oye bien? ¿Fondo? Pues, antes que nada, agradecer primero a todo el público que ha venido. Veo muchas caras conocidas y buenos amigos, así que muchas gracias por estar aquí hoy. Agradecer a Eugeni, que me invitó, gracias también a ArkinFat. Y tengo que decir que también muchas gracias a Trespa, porque yo me siento en ese sentido como muy ligado a la gente, al mundo empresarial del sector de la construcción, y yo creo que pocas veces se les agradece suficientemente a las empresas de la construcción que apoyen este tipo de actos. Así que vaya mi felicitación a los de Trespa, porque realmente es una actividad fantástica la que están consiguiendo desde aquí. La alegría, evidentemente, no puede ser mayor compartirla con Arxicúbic, que son compañeros de la SARC, clientes y además amigos de profesión. Yo siempre digo que en esto de la profesión están los compañeros de viaje y los compañeros de vagón. Entonces, yo la verdad es que con Arxicúbic me siento realmente unos grandes compañeros de viaje en esta ruta peligrosa que es la arquitectura. A ver, vengo a explicar una pequeña ampliación que se convirtió en vivienda, que cuando la he explicado o ha salido publicada, muchos colegas lo primero que me han dicho es que se sorprendían de que fuera una vivienda hecha en madera, íntegramente en madera. Supongo que es porque muchos me asocian o me relacionan excesivamente con el mundo de la cerámica. Tengo que decir, además, una anécdota que me ocurrió hace muy poco, me presentaron a Solano Benítez y la persona que me presentaba hacia él me decía, este señor es Mr. Cerámica. Y él me dice, a mí me llaman el señor de los ladrillos. Así que esto de los motes se ve que es algo que muy típico de nuestra profesión también, ¿no? Este encasillamiento, que no tiene nada que ver con que tenga un amor especial por la cerámica, sino porque por proyectos de investigación que han ido viniendo, al final uno acaba pues incidiendo más en ello, y explicaré por qué. Pero de hecho, y como decía muy bien Eugeni, antes incluso que de la cerámica, mucha gente, especialmente los que de aquí tienen más, son más de mi generación, casi todo el mundo asociaba por los inflables, de la misma manera que me asocian hoy en día con la cerámica, lo cual no deja de ser divertido. Esta especie como de encasillamiento por quinquenios, casi diría, porque estuve 5 años haciendo inflables, otros 5 con el tema de cerámica, ahora toca la madera, no sé si estaré 5 años más con madera, ya veremos, espero que sí, ya veremos. Pero todo empezó en el año 2000, un poquito antes, con un proyecto de investigación de gran calado. Son proyectos de investigación de 2 millones de euros que caen en el CIMNE, aquí en Barcelona, y yo estaba por allá haciendo mi tesis doctoral y me pillaron para colaborar con ellos. Y a partir de aquí empecé a descubrir algo que realmente me ha ido acompañando a lo largo de todas las obras que voy a enseñar. Y es el interés por expresar de la mejor manera las posibilidades que tiene un material. Pero expresarlo no significa simplemente mostrarlo y ya está. De hecho, ya enseñaré algunas de las posibilidades, las formas pueden ser muchas, y de hecho este pabellón en el Molde de la Fusta para el Festival MET en el año 2005, que se llegó a construir, fue el pabellón inflable más grande que se había hecho en Cataluña,
puesto que eran 1.800 metros cuadrados, tenían pues una sala de exposiciones para arquitectura, una ágora central, un cine incluido y una zona para exponer moda. Cuando llegamos aquí, yo creo que fue el momento como culminante de dominio de un material. Y lo que voy a explicar aquí básicamente es eso. Nuestro interés en la arquitectura es básicamente cómo dominar los materiales a través de la industria. Y esa segunda parte es muy importante. De hecho, sin esa segunda parte, el dominio de los materiales quedaría simplemente en algo incluso pedante. Es decir, yo creo que trabajar codo a codo con la industria, estar sumido con los industriales en todo el proceso de fabricación, de industrialización, hay mucha industrialización en todo lo que voy a hablar, ya que estoy hablando de la industria, hablo mucho de industrialización, y me interesan estos sistemas que son ligeros, especialmente industrializados, y en el que la conexión con el industrial es directa, tanto como si fuera un colaborador del despacho. Luego, pues seguramente me asociaron más al mundo de la cerámica porque empezaron a salir algunos stands efímeros en Costrumat, donde empezaban a verse cosas de este tipo. Y bueno, gracias a los tejidos cerámicos Flexbrick, que ya hemos hablado de ellos y hablaremos seguramente, como por ser el director de la Cátedra Cerámica de Barcelona, la gente pues empezó a asociarme más con la cerámica. Incluso se dio el caso de que había gente que no sabía que había hecho inflables, me conocía por la cerámica y viceversa. Hasta muy recientemente, no me han asociado por estos dos mundos a la vez. Y muchos me preguntaban lo mismo entonces, igual que ahora me preguntan, ¿cómo es que te has pasado a la madera? La gente me pregunta, ¿y ahora cómo se te ocurre hacer cerámica si antes estabas haciendo inflables? Bueno, pues yo creo que lo que nos interesaba básicamente era no ser especialistas en un material. Yo creo que la palabra especialista a veces está incluso como muy sobrevalorada. Un especialista es alguien que sabe mucho de una cosa y punto. A mí me gustaría más utilizar la palabra, y tampoco es que sea muy interesante para los de arquitectura, pero la palabra magia, la palabra mago, me gusta mucho más. Es decir, no es alguien que simplemente muestra lo que sabe de un material, sino que es alguien que es capaz de cambiar la percepción que tenemos de ese material. ¿Cómo hace un mago? Un prestidigitador. Alguien que hace magia y el truco no lo ves. Los que ayer visteis la película El ilusionista, una película de los arquitectos, nos gusta mucho, porque nos sentimos como muy identificados con alguien que hace un truco en el cual todo el mundo se queda como muy parado, muy sorprendido, sin saber cuál es exactamente el juego de manos o la prestigitación que hay detrás. Bueno, pues yo siempre comento con muchos colegas que para mí la diferencia entre especialista y virtuoso, o especialista y mago, es precisamente una primera fase en la cual uno se ha de elevar del terreno, ha de tener una mirada muy desligada de la materia para saber lo que quiere, para saber cómo quiere emocionar. Y una vez tiene claro cómo quiere emocionar y cómo quiere jugar o cambiar la percepción de los materiales con los cuales se les va a enfrentar, entonces baja y ahora ahí sí. Se sume, como he dicho antes, toca el material, se sume dentro de la materia, aprende todo lo que pueda de él, al lado siempre de un industrial, que es el que más nos puede informar, nos puede poner las trabas, nos puede poner los límites, y ahí es donde tenemos que jugar nosotros, evidentemente, para trascender los límites, que yo creo que al final de todo es el juego de la arquitectura, ¿no? Cómo trascendemos las funciones básicas. Igual que la gastronomía trasciende la nutrición, la arquitectura trasciende la función y trasciende los materiales. Pero yo creo que mucha gente se olvida de esta primera parte en la que uno hay que elevarse. Y como casi lo que aprendí cuando hacía inflables, casi de tanto hacer construcciones ligeras, uno aligera la mirada. Y esta capacidad para aligerar las miradas y ver los materiales desde un ámbito superior muy diferente al que tocamos cada día, nos permite hacer realmente estos juegos que luego, cuando bajamos y hay que hacer prototipos, y hay que entrar en naves industriales, enfrentarse con costuras, con patrones, conocer qué significa trama, urdimbre, hacer más prototipos de todo tipo, fastidiarla muchas veces. Porque aquí, evidentemente, lo que se enseña pues suelen ser los éxitos. Para cada éxito pues hay seguramente 5 fracasos, ¿no? Si tuviéramos más tiempo, y de hecho Jenny incluso lo comentó, que podía ser divertido un día hablar de fracasos, ¿no? Que pueden ser muy divertidos, fíjate,
lo mal que lo hice hasta que aprendí a hacerlo bien, ¿no? No hay tiempo y uno luce más quizás enseñando esas cosas, pero sería interesantísimo ver todo lo mal que salió hasta que salieron estas fotografías. Y bueno, no solamente es que el material o el espacio, es que son las dos cosas a la vez. Haciendo precisamente, preparando esta conferencia, me di cuenta de que esta imagen, que es de un pabellón que hicimos para el Instituto Gaudí de la Construcción en el año 2002, además fue seleccionada para los premios FAT de arquitectura como pabellón efímero. Si la comparaba con la Casa Mingo, fijaros que son dos obras aparentemente muy distantes. Primero tienen 8 años de diferencia, una es efímera, la otra es permanente, una está hecha con aire, la otra está hecha con ladrillos. Pero fijaros que la capacidad para que la percepción del material sea la diferente a la que tenemos del aire o de una tela presurizada o la de que tenemos de un ladrillo, en las dos situaciones ocurre lo mismo. Estamos intentando ofrecer una imagen mágica. Que cómo se consigue eso es lo de menos. No hace falta explicar el truco. Y el truco ya nos encargaremos, evidentemente, los técnicos de aplicarlo y conocerlo lo máximo posible para sacar las mayores posibilidades de esa materia. Pero lo que nos interesa es esta imagen, ese truco. Y luego, ¿por qué no? Lo hemos hecho con telas presurizadas y aire, lo hemos hecho con ladrillos, pues nos tocó en este caso hacerlo con madera y nos enfrentamos con la madera de la misma manera que habíamos hecho con los otros dos materiales antes. Y entonces ahora explico la vivienda por la cual nos han invitado. Pero quería hacer esta introducción un poco para que entendáis la manera en que nos enfrentamos, Jaume y yo, con los materiales en una obra, casi tanto o más, o como si fuera tan importante como un programa. Nos encontramos con un cliente que tiene una hípica en la Llacuna. Y la verdad es que la vivienda está en la parte izquierda de la fotografía, hay una entrada muy grande en la parte intermedia y luego hay unos establos con un pajar en la parte superior. Al inicio el cliente quería hacerse una vivienda más grande de la que tenía ahora, porque empezaba a tener hijos y empleaba a la familia, y estuvimos buscando solar, una zona, un terreno en su propia finca. Pero al final decidimos que quizás sería más interesante agruparla en la propia edificación que ya tenía. Así que nos colocamos justamente encima de los establos, aprovechando que tenía un forjado de un canto considerable, un canto que aguantaba una carga muy buena, y decidimos colocarnos en esta zona de aquí, de tal manera que casi casi desde fuera no se notara mucho que había una intervención. Había que acercarse realmente para poder ver que estábamos aquí. E incluso aprovechamos parte de la madera con la cual se cerraba ese establo para cerrar también la vivienda que se hizo. Lo que nos encontramos es esto. Una gran nave, una estructura metálica, acabado con un tablero cerámico en la parte superior. Nos parecieron unas luces fantásticas y realmente cuando llegamos aquí, esta imagen fue la que casi nos dio la pista de cómo tenía que ser la vivienda. Lo importante de esta zona era tener una gran terraza cubierta, bien asoleada, por tanto casi casi la sombra, la línea de luz, la frontera entre la línea de luz y sombra que se nos marcaba en esta imagen era suficiente como para decir, bueno, pues ya sabemos dónde tiene que acabar la vivienda. Ahí. No hay mucho más que decir. La vivienda es una cosa que ocurre con una organización muy sencilla en Peine, pero lo importante es una terraza cubierta que está bien asoleada, y sobre todo en invierno, y en verano pues tiene un buen parasol en esta zona. Y de hecho, ahora cuando vamos a visitar a los clientes, que están muy contentos con la vivienda, disfrutan muchísimo de espacio, es un lugar para jugar los críos, les gusta un columpio, en fin, es un lugar realmente delicioso con un paisaje fantástico delante. Así que solamente con eso ya era suficiente. Y la sección, bueno, pues una vez sabemos que tenemos que ocupar esa parte de debajo de la cubierta, decidimos crear una cubierta fría en la que la parte superior ya era la cubierta que teníamos y la inferior simplemente era crear un nuevo forjado, una nueva cubierta muy sencilla, de manera que pudiera ventilar entre las dos y bien aislada, y que su perfil se adaptaba simplemente a las terchas que tenía entre la cubierta superior y la inferior. Una especie de juego cóncavo-convexo, como haría John Hilduk en algunas de sus viviendas. Nos gustaba mucho esta cosa de tener espacios cóncavos y espacios con techos convexos,
desde un mismo trazo y con un mismo material. Aquella parte del programa que no nos cabía dentro de esta zona simplemente volaba, hacía de voladizo, y en esos voladizos nos encontrábamos con unos ventanales que luego explicaré. Pero lo que era importante de esta sección era básicamente tener muy clara esta terraza cubierta, que era donde se iba a hacer una vida muy interesante aquí dentro. Como veis, en planta es muy sencilla, un esquema en peine, un pasillo que va alimentando pues, primero la cocina y luego las diferentes habitaciones a través de unos vestidores y unos lavabos. Sencillísimo. Creo que este es un proyecto más que de planta, es un proyecto sobre todo de sección. Esta es la axonometría que hicimos para poder entender volumétricamente cómo podíamos construir todo esto de una manera sencilla, ligera y, otra vez, vuelvo a insistir, la palabra la utilizaré mil veces, de una manera industrializada. ¿Cómo podía ayudarnos la industria a hacer que esta forma, esta idea, fuera fácil, rápida, ligera, sencilla, económica? Todo esto la industria nos podía ayudar. Y así que encontramos efectivamente gente que trabajaba con unos tableros muy finos, de repente nos sorprendió muchísimo la ligereza, la esbeltez del tablero. Simplemente aprendimos cómo rigidizarlo, cómo poner contrafuertes, cómo girar la geometría para que esto fuera estable. Pero son paneles de 8 centímetros, son realmente tabiques. Si fueran hecho con cerámica sería un tabique, sin embargo eran casi muros de carga. Para aguantar una cubierta muy, muy fina, muy, muy, muy ligera, era suficiente. A mí me gustó mucho cuando vi estos dibujos que hacíamos con ellos, porque me recordaba exactamente cuando trabajábamos con los inflables, los patrones textiles se cosían y se hacían planos de la misma manera que se hacen estos paneles recortados con su solape. Se ven paneles de 8 centímetros solapados, paneles contraplacados de madera de abeto contraplacado. Y claro, era fantástico porque teníamos un sistema constructivo que con 8 centímetros teníamos la pared de carga, 5 más el aislante y 3 más el revestimiento, pues con 16 centímetros teníamos todo el límite de pared exterior, de revestimiento, de cerramiento. Un cerramiento de 16 centímetros. Realmente nunca habíamos jugado con algo tan fino. Así que, Jaume y yo somos muy dados a hacer maquetas porque las horas que invertiríamos en hacer una maqueta nos la dedicamos a ir a los talleres y hacemos las maquetas directamente a escala 1:1, hacemos prototipos directamente allí. Lo hemos hecho con los inflables, lo hemos hecho con la cerámica y aquí realmente teníamos ya casi la propia estructura que nos venía ya hecha como si fuera una maqueta enorme, ¿no? Son sistemas, si los que lo hayáis probado, estos sistemas de contraplacados de madera, fascinantes, sobre todo por su velocidad de ejecución. Y esta sensación de estar haciendo una maqueta grande, casi como que se ha hecho con un cúter virtual y se colocan las cosas allí, ¿no? Esta imagen se hizo desde que estaba todo vacío hasta esta imagen, pasaron una semana, más o menos. Fue rapidísimo cómo empezaron a colocar esos muros de carga y luego nos vendió quizás el contrario, los acabados, como tardaron tanto los acabados de algunas cosas cuando realmente lo que había sido la estructura era realmente de una velocidad tremenda. Bueno, las vigas Kerto, los contrapacados, ya los conocéis muchos de vosotros seguramente. Y esta fue quizás la parte que más sorprendió al propio industrial. Nunca lo había hecho, curvar madera sin tener que hacer esto. Casi todo el mundo cuando vemos maderas curvadas nos estamos imaginando un sistema con presión, temperatura, moldes, algo pues, de una cierta complejidad. Y claro, les propusimos hacer algo así, pero sin acometer compresión ni temperatura, simplemente ir adaptando poco a poco el radio de giro, colocando muchas correas, se encolaba encima de las vigas Kerto y se iba poco a poco claveteando con pistola para adaptarnos a estas curvaturas. Al principio no lo entendieron mucho, pero el truco estaba simplemente en conseguir una contraplacado lo más fino posible, en este caso de 1 centímetro. Suficiente como para poderse adaptar a esa curvatura. Yo creo que los propios industriales se quedaron realmente sorprendidos de estas posibilidades y, de hecho, la propia vivienda lo ha agradecido mucho.
Luego, después nosotros hemos decidido, y los clientes por suerte fueron realmente clientes estupendos que entendieron muy bien la propuesta, hasta el punto que los acabados, tanto de techo como de paredes, se dejaron tal como venían, es decir, eran acabados que Fupixa habla de acabado industrial, es un acabado al cual después se le debe colocar una pintura o un trasdosado de pladur o de cartón yeso, etcétera, etcétera. Aquí no, aquí les convencimos de que simplemente con unos barnices, quizás un decapado, era suficiente para dejar ese poro, ese nudo, esa expresión de la propia materia muy vista. Aquí tenemos, primero es que empezamos a ver ya el espacio del salón principal, la parte cóncava, la parte convexa, y estos techos que van jugando con ese doble perfil. E incluso, para no romper esa continuidad entre lo cóncavo y lo convexo, nos parecía poco afinado el que el límite con el vestidor y los baños fuera un tabique que directamente fuera a romper contra el techo. Esto es algo que ya con la Casa Mingo habíamos también dado con mucho cuidado, de cuando tienes un techo tan especial, no ir contra él. O sea, manda el techo y, por tanto, lo demás hay que apañarse para no tocar el techo. Así que no se ocurre otra cosa que simplemente el tabique tira hacia atrás y se convierte en una tercera cubierta por debajo de las otras dos. Una vez teníamos ya el techo interior, se colocaba la lana de roca por encima, el acabado superior otra vez con otra madera también muy fina, que se podía adaptar a la curvatura. Impermeabilizaciones, una chapa finísima, también de una especie como de fenólico, muy finito, que se podía curvar fácilmente. Y bueno, pues lo que en otros sistemas constructivos pues son láminas, pesos, cosas, aquí era todo papeles, sistemas realmente muy, muy sencillos, muy fáciles, muy ligeros, muy rápidos y muy económicos. Y en cuanto a economía, pues decidimos que el acabado exterior quizás le iba muy bien utilizar ese revestimiento que ya estaba allí en la zona. ¿Por qué vamos a comprar más madera cuando ya había una madera ahí que estaba tratada al autoclave? No es que fuera una gran madera, pero había aguantado durante muchos años, tenía un buen aspecto y pensamos, pues no hace falta comprar más madera, ya la tenemos ahí. Así que utilicemos esta propia para poder revestir todas las cajas y todas las el perímetro de la vivienda. Solamente faltó temas ventanales, y aquí sí que voy a contar, no es un fracaso, pero sí que es una parte de aquellas que a mis alumnos, por ejemplo, siempre les digo que cuando hagan ventanas, que se acuerden de que hay que limpiarlas. Entonces, siempre, todas las ventanas que hagáis, practicables, todas. Y voy yo y en esta les hago una ventana fija. Entonces, bueno, esto fue, evidentemente, pasamos semanas diseñando cómo podemos hacer una gran vidriera en la cual el vidrio se pudiera limpiar. Y bueno, pasamos de todos los diseños posibles, balcones, ventanas de todo tipo, hicimos cualquier tipo de practicabilidad, salían muy caras siempre, sobre todo cuando manejas vidrios tan grandes es complicado. Al final los propios clientes nos dijeron a nosotros, oye, si la hacemos fija y desde abajo ya la limpiaremos con tal y cual. Y digo, por fin. No nos atrevíamos a decirlo nosotros porque ya lo digo, en clase yo, a mis alumnos realmente les pego bronca si se les ocurre hacer una ventana fija y no se puede salir por fuera a limpiar. Nos había encantado, evidentemente, las ventanas, pues los referentes son los de Uchon en Mallorca, Emiliano López y Mónica Rivera en el Hotel El Aire, este tipo de grandes ventanales en que están perfectamente sellados y se limpian por fuera, pues ya está, ¿no? Entonces fue la única gran concesión que, gracias al cliente, pudimos conseguir, pero intentaremos la próxima vez conseguir algún sistema, aunque sea caro, de practicabilidad para poder limpiar los vidrios. Y la verdad es que esta quizás es la fotografía, las fotografías nos las ha hecho José Evia, estamos encantados, son fotografías muy majas, y esta quizás es una de nuestras favoritas. A mí me recuerdo mucho aquella cita de Paul Valéry que decía que hay algunos edificios, la mayoría de los edificios son mudos, algunos hablan y muy pocos saben cantar. Y a mí siempre esta fachada siempre me ha
me ha venido a la cabeza, como cualquier fachada muy lineal, a una partitura, ¿no? El alero de arriba son los agudos, los ventanales son los medios y las ventanas del establo son los graves. Esto tendrá que ver seguramente con mi afición musical, muchos de vosotros lo sabéis, tenía un grupo de rock, tocaba el bajo y cantaba, con lo cual tenía que aprenderme la parte baja de la partitura y la parte superior de la partitura. Así que esta cosa de jugar con notas dentro de un pentagrama seguramente se me quedó muy grabada cuando estaba estudiando arquitectura y al final salen, estas cosas salen, evidentemente. Así que esta imagen es una de las que más me gustan. Y al final, bueno, pues el caballo, no sabemos si estaba antes el caballo o estaba antes la forma, esa especie como el lomo que tiene la casa y el lomo del caballo, el color del caballo y el color de la casa son el mismo además. Así que fue una casualidad también interesante podernos encontrar con estas formas, que como digo son casuales. El Josebia tuvo que ponerse encima del pajar, arriesgando su vida con el trípode ahí encima de las balas de paja, para poder sacar esta imagen que resume muy bien lo que fue la decisión inicial de primero privilegiar y priorizar una gran terraza a sur, cubierta, y después el resto, si hacía falta más espacio, se daba el voladizo. Y en cuanto a acabados interiores, simplemente barnizar el techo y a las paredes un poco de un decapado de pintura blanco, muy sencillo, que dejara ver bien el nudo, que dejara ver bien la veta, y especialmente este cambio de color era para poder marcar mucho mejor las curvaturas de techo. Si hubiéramos hecho todo el mismo color, no se hubiera percibido tan bien, ¿no? Y bueno, aquí vemos con las puertas cerradas, pero realmente esto, unas puertas correderas también, que gracias a los industriales pudimos trabajar y no era nada fácil. Los dos pasillos, desde los dos puntos de vista, trabajando, de hecho, muchos a los cuales les hemos enviado las fotografías para publicar, nos preguntaban si esto era de hormigón. El hecho simplemente este decapado blanquecino que se le aplicaba al acabado industrial daba esta imagen casi como de un elemento más rudo de hormigón. Y bueno, como decíamos, los espacios convexos de las habitaciones. Muy sencillos. Una gran ventana hacia la parte de la hípica. Y creo que con esto acabamos. Simplemente pues agradeceros mucho la atención. Y bueno, pues siempre acabo con esta imagen porque la he puesto antes porque casi nos gustaría que en las tarjetas, en vez de poner arquitectos, pusieran magos de la materia, ¿no? Hubiera sido un título bonito en vez de arquitectura, ¿no? Muchísimas gracias. Bona tarda, senyores Samsen. Sí, no? Abans de tot, agrair a l'Eugeni, l'Arquinfat i a Trespa la invitació que ens heu fet a Archicubic, el poder compartir avui amb el Vicenç i el Jaume a aquesta mateixa taula. No? Portem gairebé 2 anys d'intens treball compartit en una part d'aquest projecte que avui explicarem que estem fent a Montpellier i que estem en fase de construir, no està acabat, sinó estem construint, però sí que podem explicar tot el procés, tota la idea que hi ha darrere i una miqueta tot el treball que s'està fent fins ara. Encara estem en fase de construcció, en fase d'estructura, però creiem que realment es pot veure amb bastant... Sí? Es pot veure el projecte, no? El que estem treballant. L'Archicubic, com ha dit bé l'Eugeni, el formem el Miquel, la Carmen i jo mateix. Per explicar qualsevol projecte, abans per nosaltres és important explicar des d'on pensem, com veiem el món, una miqueta des d'on treballem, per poder entendre també el procés de construcció, no? De la nostra arquitectura, del nostre urbanisme. Entenem, aquesta és una imatge que vam fer ja fa potser més de 12 anys, no? Que era com veiem el món, no? És que el globus terraqui l'enteníem quasi bé més així, no? Com una societat xarxa, un món
basat en les relacions entre persones, interessos, coneixements, un món de sinapsis molt més enllà de la pròpia materialitat de l'escorça terrestre, sinó molt més relacionat amb el coneixement. No? Un món que estava basat en un nou paradigma que ens està transformant la manera d'entendre la manera de relacionar la nostra societat, és un paradigma informacional i amb el qual la gestió de la complexitat de tota aquesta informació convertida ja en un material amb el qual com a arquitectes i urbanismes hem de treballar és la base en bona part de la nostra feina que hem d'afrontar en cada un dels nostres projectes, no? I que està transformant la manera d'entendre la ciutat, és a dir, aquesta polis l'hem d'entendre, almenys nosaltres així l'entrenem, hi ha com una e-polis en una ciutat en constant transformació i del qual els arquitectes hem de ser un dels principals protagonistes. Des d'aquí comencem a establir com les nostres estratègies basades primer en el resum, en conceptes de les nostres línies d'investigació, que les convertim en conceptes que ens permeten establir com unes línies de treball que després podem incorporar dintre dels nostres projectes. No? Uns conceptes que es converteixen en el pas entre la part teòrica i la part projectual, necessitem com unes estratègies de narració que ens permeten poder fer aquest traspàs, no? De la teoria a la part projectual, on la dimensió social que nosaltres considerem que té l'arquitectura i l'urbanisme és essencial, no? Entendre com la part l'àmbit de comunitat, de diversitat, d'intensitat urbana, tots aquests elements que serveixen per estructurar el nostre projecte. Parlem, ens hem inventat una escala, que nosaltres li diem l'escala UCOR, que és l'escala del que diem la intel·ligència col·lectiva, l'escala on tenim la part tècnica, on la part de base professional, però després també la part emocional de contacte amb la societat a la qual hem de donar servei i després a la part de treball a nivell de col·lectivitat, és a dir, la nostra feina es basa en un treball en equip i per tant la part tant relacional com emocional està igual o tindria d'estar igual de lligada a la part més tècnica. No? Són dos elements que per nosaltres tenen la mateixa força i que intentem resumir en aquesta escala, no? Que diem l'escala core. Això ens porta a una estratègia d'entendre l'equip, no? Un equip d'arquitectes que formem a dintre d'Arxicubic, però també un ecosistema de professionals, alguns més o menys allunyats del món de l'arquitectura, però tots preocupats en la ciutat, no? En com entenem la nostra societat i la relació de la nostra societat amb la ciutat. Aquest núvol, aquest ecosistema de professionals ens permet crear equips segons els projectes de manera que podem donar una visió molt més transversal i molt més àmplia en cada una de les necessitats que demanden els projectes en els quals ens enfrontem. No? Des d'aquí, la ciutat considerem que és el lloc on la transformació, és el territori on la transformació social té la seva base operativa i per tant entenem que la ciutat, cada un dels projectes l'hem de treballar des de tres escales per nosaltres primordials, no? L'escala més humana, l'escala aquesta que ens veiem als ulls, la que coneixem a les persones, l'escala on sabem el nom de les persones, la casa urbana, que és aquella en què nosaltres ens movem i que forma part de la nostra vida, i l'escala metropolitana, que és aquella que ens identifica com a societat, no? com a ciutadà. En una relació que a nivell professional tindria d'estar compensada entre el high-tech i el high-touch, no? És a dir, la part més de tecnologia i de construcció i de desenvolupament i la part més d'entendre que formem part d'un món, d'un ecosistema molt més complex i que per tant hem de saber conviure amb ell. I aquest és un dels grans reptes que creiem en tots els projectes en els quals estem treballant. No?
Com ha dit bé l'Eugeni, bona part de la nostra feina dels últims anys la tenim a França, que nosaltres considerem que és la nostra terra, com una terra d'acollida, no? França on estem treballant dins el Gran París i després també a Montpellier, no? En diferents projectes, tant d'habitatge com d'urbanisme, com d'espai públic, en diferents. El que avui us presentarem està a Montpellier, aquí. Una miqueta més al sud, més a prop de casa nostra. Es tracta del pàrquing Montpellier, del pàrquing de Sant Roc a Montpellier, un projecte que s'ubica pràcticament en el centre de la ciutat, just al costat de l'estació central de trens, és a dir, és el pàrquing que donarà servei o que ha de donar servei a l'estació de trens. És un pàrquing en alçada per dos motius, per un motiu econòmic i després per un motiu de que la dimensió d'aquest pàrquing afectaria al nivell de manera seriosa a nivell freàtic i per tant sostenible a nivell ecològic és molt més interessant fer-lo en alçada que no pas en profunditat. No? En aquest sentit, el solar es troba en un espai de centralitat dintre de la ciutat de Montpellier, bastant a prop de la plaça de la Comèdia, que seria el centre de l'estació, i en un àmbit de connectivitat i de relació entre els diferents espais de la ciutat, realment en un punt neuràgic del desenvolupament del centre i del desenvolupament nou de la ciutat. No? L'emplaçament es troba, és un solar realment estrany. No? Tenim per un cantó les vies del tren que arriben a l'estació, per l'altre cantó tenim el tramway, tenim un pont que creua, no sé si puc marcar-ho d'alguna manera, això és un... Val, perfecte. Doncs el que tenim aquí és l'entrada a l'estació, això seria l'estació, això és el tramway i aquí tenim un pont que creua les vies per sobre i que converteix l'estació en la sortida, en una sortida principal. De manera que el solar és un solar que té uns 16 metres d'amplada, 170 de llarg, per una possibilitat de construcció de 30 d'alt. No? És a dir, amb 16 d'ample, podeu veure que és a dir, poder pensar un pàrquing doncs, té com unes limitacions, no té moltes possibilitats. No? De manera que el problema de les més de 800 places de pàrquing d'alguna manera resolia no amb moltes possibilitats diferents, no? És a dir, una rampa que ens connecta a les diferents plantes i amb un nivell de connectivitat a través del pont i l'apartament de la planta baixa que tenia la seva complexitat però que al final no donava per moltes possibilitats. No? Fins aquí és el que ens demanava el concurs, per dir una manera, ens demanava fer un pàrquing. No? I a partir d'aquí és on nosaltres creiem que comença la feina de l'arquitecte, no? De plantejar-se realment aquest pàrquing, quina oportunitat és per la ciutat, és a dir, construir un edifici d'aquestes dimensions en el centre de la ciutat, quines oportunitats per la ciutat té aquest propi edifici, és a dir, com podem convertir aquest edifici en un reactivador urbà, és a dir, pensar com aquest edifici pot ser un creador de ciutat i de ciutadania, pot ser un cohesionador urbà i social, és a dir, no només una caixa on col·loquem un munt de cotxes, no? Entenent que aquest pàrquing pot arribar a ser molt més que un pàrquing, si nosaltres entenem. Aquesta és la nostra responsabilitat, d'alguna manera, com a arquitectes, de poder arribar al projecte més enllà, no? És a dir, convertir aquest lloc per estacionar cotxes realment en un edifici relacional amb un parc, no? amb aquesta imatge del Bansky, no? de dir que pàrquing i parc senzillament és, al final és una intenció i una voluntat. No? Entendre també el vector temps, és a dir, què passarà amb els cotxes dintre de 20 anys, estem construint uns edificis que tindran una vida que esperem que sigui llarga i amb això estem construint-lo. Per tant, els cotxes dintre de 20-50 anys tindran la mateixa funcionalitat d'ara. Aquest pàrquing té una relació directa amb una estació de tren. Què passarà amb aquesta estació de tren? És a dir, nosaltres ja ho veurem més endavant, doncs que aquesta estació de tren doncs, canvia i, per tant, la pròpia funció d'aquest pàrquing també ha de canviar. Per tant, a l'hora de pensar aquest edifici, tots aquests elements s'han de tindre en compte. No? Al mateix temps, entendre
que aquest edifici pot formar part d'una infraestructura, aquest edifici pot ser un element d'espai públic i de verd que entri dintre d'una trama d'infraestructures dintre la pròpia ciutat, no? Que pot ser un mateix espai públic, és a dir, entendre que la plaça de Comèdia és el centre, que tot aquest és un carrer peatonal, doncs el nostre edifici podria tindre o pot tindre un nivell de relació amb la ciutat que creiem que és bàsic i essencial. No? En aquest sentit, aquest pàrquing, el que feia actualment el pàrquing el tenen aquí en superfície i el que s'està fent és construir aquest pàrquing per alliberar aquest sòl per poder-lo urbanitzar de manera que el pàrquing està relacionat directament amb l'estació. No? Què ens donàvem compte? Doncs que aquí tenim la via del tren, que és realment un tall, i que aquesta part de la ciutat i aquesta altra quedaven desconnectades, de manera que el nostre pàrquing tenia la possibilitat de convertir-se també en un connector urbà. Al final, d'alguna manera, i explicant-ho molt, molt ràpid, vam arribar a la conclusió d'uns principis conceptuals amb els quals creiem que teníem de treballar per la el desenvolupament del projecte, no? Entendre l'edifici com un hub internodal, entendre que cada metre quadrat que hem de construir o que construïm ha de ser intel·ligent, és a dir, té de tindre més enllà de la col·locació de cotxes, tindria de tindre una capacitat de poder aportar en un present o un futur altres nivells de possibilitats, una alta qualitat mediambiental, ser un edifici organolèptic, és a dir, que ens pugui transmetre molt més que la pròpia realitat constructiva, sinó una realitat també sensorial en relació amb la ciutat, un edifici que sigui reactivador de l'espai públic, un edifici connector, és a dir, que tingui la capacitat de connectar-ne espais públics i espais privats participats, és a dir, espais privats oberts a la capacitat a ser utilitzats com a públic, un edifici que fos far i mirador, és a dir, estem en un lloc interessant a nivell de com s'organitza la ciutat de Montpellier, de manera que és com una fita, creiem que era important per al lloc on està col·locat, però al mateix temps és un lloc on la gent hi arriba per primera vegada i, per tant, tindre la possibilitat de reconèixer la ciutat on arribes des del propi edifici on has aparcat, no? On has arribat. I després el que comentàvem del vector temps dintre l'arquitectura com una mena fonamental per construir una arquitectura sostenible. No? La planta baixa, el que estava, és a dir, la planta baixa tenia ens demanaven una sèrie de metres quadrats comercials i la primera estratègia era entendre que les nostres vies del tren no tenien de ser un darrere, és a dir, d'assumir que la via del tren era un element que formava part de la ciutat i que per tant la manera d'incorporar-lo d'una manera i de que sigués el més neta possible era fer-lo visible, és a dir, quan tu veus les coses les intentes conservar o les incorpores dintre del teu de la teva visió de la ciutat i per tant el que era tindre una transparència de tots els nostres locals comercials, que va ser una lluita bastant important, era per nosaltres un element imprescindible per entendre aquesta planta baixa incorporada dintre l'estructura urbana de Montpellier. Al mateix temps, separar-nos del tren, del pont, és a dir, els ponts, sota els ponts sempre són elements de conflicte, que no entra la llum, són elements que fan por, i doncs la manera de nosaltres separar-nos d'aquest pont permetia entrar llum i construir un espai públic de qualitat que convertia el pont en un element bastant més estret. No? En el mateix temps teníem un altre nivell, que no era la planta baixa, però que formava part també del nivell que estructura la planta pública, per dir una manera de connexió pública, no? Que és la planta on surts tu de l'estació, que és l'entrada principal de l'estació per sobre el pont, i aquest pont com connecta al nostre edifici. Aquí era un element que la gent que sortia de l'estació realment entrava dintre a buscar el cotxe o a buscar el cotxe o a deixar-lo, etc. No? I doncs el que vam fer és convertir el trajecte en un balcó urbà. És a dir, primer, obrir la circulació no d'una manera central dintre del pàrquing, sinó convertir-lo en façana, de manera que convertíem
aquest element d'entrar en un balcó, amb un balcó que ens unia les diferents, els diferents punts i les diferents circulacions verticals del pàrquing. Al mateix temps ens connectava amb aquest barri que d'alguna manera les vies del tren quedava, deixaven tallant. No? És a dir, tu podies vindre a sortir d'aquí o pujar pel pont, travessar tot aquest balcó urbà, tindre un espai públic, realment una zona d'estar en aquest punt de gir i després connectar-te a través d'un pont fins a arribar en aquest tros de barri de Montpellier, no? Sense tindre de passar pel pont on hi ha la circulació més potent. En aquest sentit, el que estàvem creant és un extraespai, és a dir, un espai que ningú ens havia demanat i que era un connector urbà de diferents parts de la ciutat. És a dir, el propi edifici es convertia en un element de distribució urbana, no? I de connexió urbana. En aquest sentit, aquí es veu la imatge, aquesta seria sortint des de l'estació i el que tenim és l'entrada tant de cotxes com després de peatons en aquest balcó. I aquí tindríem el pont que ens creua cap a per sobre de les vies del tren. Aquest és el punt on entrem aquí en aquest balcó i al separar-nos el que aconseguim és entrar llum en aquesta part de sota de la distància entre el nostre edifici i del pont, de manera que convertim aquesta zona que teòricament podria arribar a ser com una zona molt opaca en un espai públic realment interessant, no? I que connecta tant la planta baixa com les vies del tren. No? Aquí es pot veure la transparència que el que fa és donar valor a aquest espai, no? I aquí és el començament del que diem nosaltres el balcó urbà que connecta les diferents parts de l'edifici. Aquí podem veure tot el balcó fins a arribar a l'altra punta i la transparència que ens en genera tant els comerços com aquesta separació amb aquest espai urbà que creiem aquí a la pròpia entrada. Aquest seria l'espai que nosaltres diem, aquí tenim un problema de vegades de traducció, no? Perquè es diu espai de flor d'amunt, diem en francès, en castellà diem espacio de roce, no? I aquí en català espai de frec, que queda una miqueta lleig, diem un espai relacional. Són aquells espais de contacte entre les persones, que per nosaltres són bàsics, no? Aquelles persones on et trobes, on et mires, on pots conèixer algú i que per tant són aquells espais que realment creen cohesió social i que creiem que en cada un dels projectes intentem incorporar, no? Que són aquells espais que creen ciutadania, no? Que converteix un habitant d'una ciutat en un ciutadà, no? En aquest punt és aquest espai, aquest espai més ample que es produeix en aquest punt de l'edifici. És un edifici que respira de dia i de nit a través de la façana que ja parlarem després i que realment aquest espai que estàvem parlant abans, que és aquest espai més relacional, que està al final de tot aquest balcó urbà amb tota la part comercial de transparència cap a les vies en la planta baixa. No? Hi havia un tema, estem parlant d'un edifici de 30 metres d'alt i de 170 de llargada, és a dir, realment un edifici enorme amb una escala importantíssima incorporat dintre del centre urbà de Montpellier. De manera que l'estratègia de reescalar d'alguna manera l'edifici era per nosaltres bàsica. És a dir, l'alçada dels 30 metres ja ens quedava dividida en un sòcol, que és el sòcol comercial, que ens arriba fins als 6 metres, aconseguíem que la primera planta ens quedés tallada per aquest balcó urbà i després ens quedaven les 6 plantes restants com un element continu volumètric on nosaltres vam establir diferents estratègies per aconseguir reescalar-lo a l'escala més urbana de Montpellier a través d'uns balcons urbans, que és el que ens fan com de mirador sobre la ciutat i que ens estructuren d'alguna manera tota la façana i a través del treball minuciós amb tot el que és tant la textura com el color de la façana, de manera que aconseguim trobar uns colors
que s'adaptin a la imatge o als colors que tenim de Montpellier, però també que ens vagin d'alguna manera fragmentant aquest gran volum en diferents altres textures que permetin anar rebaixant progressivament la dimensió volumètrica de l'edifici. No? En aquest sentit, també és un edifici, aquí veiem les diferents caixes, i després un edifici que amb petits gestos com aquest de moure les plantes aconseguim anar canviant l'escala, intentant rebaixar al màxim l'escala del volum. Això és al final on tenim una entrada, l'entrada i sortida de cotxes, la connexió amb aquest pont i el bombo, que és on tenim tota la rampa que ens puja a les diferents plantes fins a arribar a la planta coberta. La planta coberta nosaltres l'entenem també com una planta d'espai públic, no? És a dir, és una planta que té cotxes, és a dir, que normalment funciona com a aparcament, però que eventualment podem convertir en un espai públic, és a dir, en un espai que puguin passar moltíssimes activitats segons les necessitats de la pròpia ciutat. No? Per això hem tingut batalles amb els bombers, amb l'Ajuntament, amb la CERN, per aconseguir fer entendre que la possibilitat d'aquest edifici tingués moltíssimes més funcions que la pròpia de parc a cotxes, no? I entendre d'anar molt més enllà en les possibilitats futures que de vegades en un present són difícils d'establir, però que si les penses a l'hora de pensar l'edifici, després tenen la capacitat de poder ser absorbides. En aquest sentit, entenem que aquesta coberta tota vegetal amb diferents tipus de flors que floreixen pràcticament tot l'any és un edifici que entenem com organolèptic. No? També amb aquesta façana que parlarem després, que és una façana com superlleugera, que respira, que pràcticament entenem que es mou, que és com una façana de cortina, creiem que aquest edifici té una capacitat de transmetre al seu entorn urbà molt més enllà que la seva volumetria construïda. En aquest sentit, el que hem intentat és, per exemple, que sigui un edifici absolutament de ventilació natural, és a dir, que amb el sistema de façanes que hem incorporat aconseguim amagar els cotxes de manera que no es vegi un edifici que és un pàrquing, sinó que és un edifici que no saps molt bé el que és, però al mateix temps té la suficient obertura per tindre una ventilació absolutament natural de tot l'aparcament. No? Aquí podem veure bé doncs, la secció, la transparència que tenim entre el tramway, és a dir, el carrer, i les vies del tren, el que és el nostre balcó urbà que es passa a l'alçada del pont i la ventilació natural amb algunes de les caixes dels balcons dels miradors que tenim. No? I aquí amb un senzillament moviment de les plantes aconseguim doncs, aquestes volumetries que ens fan rebaixar l'escala de l'edifici. A l'interior doncs, tens aquesta sensació, no? Aquesta sensació de que la llum t'entra filtrada amb una façana pràcticament lleugera, sense subestructures, sinó amb una visió d'unes ceràmiques que realment volen. No? Incorporant, per exemple, fals sostres a fonoabsorbents, de manera que el que aconseguim és que tot el que és el soroll que generen l'arribada dels trens queden absorbits pel propi edifici, de manera que encara que sigui un edifici absolutament transparent i que està obert, convertim l'edifici en una pantalla acústica, no? En aquest sentit. I al final doncs, tenim aquest balcó urbà que ens mira cap a la ciutat, que es forma part com de gran mirador. No? Aquí entrem una mica al que és aquesta façana. No? És a dir, realment va ser el pensar durant el procés del concurs com tenia aquesta façana va ser un dels elements
com més importants, no? És a dir, com aconseguim que sigui un pàrquing però que no es vegi un pàrquing, tindre ventilació natural però realment no vegis els cotxes, que tingui la capacitat de mutar i d'adaptar-se a possibilitats o a necessitats futures, i va ser el FlexBrick, d'alguna manera, amb el Vicenç i després amb el Jaume, que vam estar treballant i buscant aquesta materialitat, no? Les diferents possibilitats de la ceràmica, de tindre diferents colors, i la possibilitat de l'acer, no? De poder-los aguantar d'una manera molt fina. Estem treballant amb dos materials pràcticament coneguts, vull dir, molt fàcils i molt barats, per dir una manera, però és la intel·ligència de com els fem servir els que transforma absolutament la manera d'entendre-ho. És a dir, convertim una peça ceràmica, que és, entenem aquí, ho veiem, poder veure aquí davant, amb un element superlleuger, pràcticament en una cortina, no? Amb capacitat de poder tindre una fàcil execució, una llibertat de colors i de composicions enorme, no? Hi havia la possibilitat d'incorporar absorbents de CO2, de col·locar elements que ens permetin també absorbir a nivell de so i de trencar ones acústiques, elements que hem anat estudiant i que de vegades durant tot el procés, doncs, ha sigut difícil d'incorporar, però que sí que en un principi hi eren, no? Aquí podem veure, i després segurament podem parlar molt més d'aquest sistema amb el Vicenç, però d'alguna manera que estem parlant des d'una cortina que a 4 o 5 metres realment no té subestructura i per tant et dona la sensació que són unes peces ceràmiques absolutament volant en l'aire, no? en la façana. La qüestió és que el 2018, Montpellier fa una altra estació. Fa una altra estació de tren, és a dir, estem construint ara el pàrquing per l'estació del tren, però el 2018 hi haurà una altra estació on arribarà el TGV a les afores de la ciutat, no? De manera que quan nosaltres fem el concurs, i entenent el que parlàvem abans del vector temps com a element important a l'hora de pensar l'arquitectura, aquest és un element bàsic, no? És a dir, ja no estem parlant d'un futur que passarà amb els cotxes o què passarà amb el nostre edifici, sinó que justament 4 anys després, bona part de les possibilitats d'entendre aquest edifici com un pàrquing poden desaparèixer, no? És a dir, per això, des d'allà, nosaltres al començament, l'edifici que estem construint no té la mínima 220 que ens demanaria la normativa, sinó que pugem 40 centímetres, tenim un edifici que realment els costos són relativament pocs, però té les possibilitats de convertir-se en qualsevol altra cosa que nosaltres puguem pensar, no? Al mateix temps, entenem que què passarà amb el cotxe. És a dir, estem fent un pàrquing, però el cotxe serà el que pensem ara o serà una altra cosa? Què entenem que amb la mobilitat, no? Aquestes últimes setmanes aquí a Barcelona amb els taxis, això hem vist com realment s'ha transformat tot el... Es pot transformar d'una manera molt ràpida amb un app, no? La manera d'entendre com ens movem, no? I per tant l'edifici ha de saber absorbir aquestes possibilitats i per tant ser un edifici reversible, no? És a dir, entendre que l'aparcament per nosaltres té de ser no un edifici per aparcar cotxes, sinó una plataforma de codi obert, no? Per això vam començar a estudiar, i gràcies també a ser seleccionats pel concurs de Carbon d'EDF, ens va permetre poder desenvolupar aquesta possibilitat de què passaria amb aquest edifici, no? Estudiant molt bé a Montpellier quina és la xarxa d'espais comercials, de logística, d'espais públics, d'ecomobilitat que teníem pensats pel futur la pròpia ciutat, per nosaltres plantejar-nos què és el que podia passar en aquest edifici i poder-ho anar desenvolupant. En aquest sentit, vam entendre que un dels primers passos per entendre el futur o les primeres passes de futur d'aquest edifici post o relativament post-cotxe, per dir una manera, és crear un edifici plug and play, no? És a dir, amb una xarxa plug and play, falta el play, de manera que enteníem que qualsevol element es podia connectar en aquest edifici, no? A través d'un sistema de construcció prefabricada i
aprofitant o entenent la façana que tenim de FlexBrick com un element amb capacitat d'adaptar-se a les necessitats interiors de cada un dels moments. En aquest sentit, i després de moltes reunions amb l'Ajuntament, amb la SEN, que és la manager que està desenvolupant el projecte, amb diferents actors de la ciutat de Montpellier, vam començar a reflexionar sobre què tindria de passar en aquest edifici o què podria passar en aquest edifici sense ser competència del que està passant a l'entorn de Montpellier i que es convertís en un element, en una plataforma urbana que suplís les necessitats de l'entorn del centre de Montpellier. No? En aquest sentit, vam començar a entendre que els cotxes serien elèctrics, que necessitàvem espais de relació ciutadana, tindríem una manera de treballar diferent, etcètera, etcètera, que intentaré ara molt breument anar desenvolupant. No? Entendre la secció de l'edifici amb diferents programes que creiem o que la ciutat ens demandava sobre les possibilitats de futur. No? Des d'entendre espais lliures on de desenvolupament de les necessitats d'expressió de la pròpia ciutat i dels serveis socials, espais que nosaltres entenem que en dèiem espais per la dignitat humana, referenciats més espais de necessitats d'acollida, tant de per dormir unes nits com de formació per incorporar-te en un moment donat dintre d'una societat en canvi constant, entendre noves maneres de treballar i d'oficines, entenent també la mobilitat de nosaltres que anem a Montpellier allà, doncs a vegades no tens un lloc per poder-te reunir, per poder treballar, un lloc on poder dormir una nit quan tens una taula de treball que dura moltíssimes hores o un espai públic relacionat, per exemple, amb la permacultura, just en el centre de la pròpia ciutat. No? En aquest sentit, això va per aquí, vale. Vam convertir el que eren els espais comercials que ara s'estan projectant en uns espais d'intercanvi i en un espai d'estocatge logístic, una logística que ja s'està ja utilitzant, està començant a utilitzar en el centre de Montpellier a través de petits circuits de distribució logística al menor. No? I entendre que l'espai comercial ja n'hi ha molts i, per tant, podíem incorporar tipus de comerç o mercats d'intercanvi diferents. No? Espais d'expressió lliure, que són aquests espais on la ciutat i el ciutadà es pot expressar i pot trobar el seu espai d'expressió, i després serveis socials col·locats en la primera, en el que és la relació directa amb el pont, espais de dignitat humana, que són espais on tu pots anar a dormir una nit, on et poden formar, et poden orientar, on pots planxar-te la roba per anar a una entrevista o pots cosir-te un botó si ho necessites. No? Maneres, que diem oficines nòmades, maneres diferents de treballar, obertes a una societat red i en un món on la mobilitat, on la necessitat de trobar un lloc per poder treballar en un moment donat o de treballar en grup o treballar de manera diferent constantment és cada dia més necessari, o la possibilitat de poder tindre un lloc per dormir després de passar-te no sé quantes hores treballant en les oficines que dèiem a baix. No? O espais en la coberta, aquest espai que dèiem eventual en aquests moments que s'està pensant, doncs convertir-ho realment en un espai públic molt més estable, no? I amb capacitat de convertir-se en un espai de cohesió social. Aquest és el resultat d'alguna manera d'aquesta investigació en plus, on la capacitat del FlexBrick per transformar la façana feia absolutament fàcil d'alguna manera convertir aquest edifici en una altra cosa absolutament diferent del que és un aparcament. No? Igual que això seria d'alguna manera l'edifici com està en aquests moments en construcció. Esperem que a finals d'agost ja tinguem l'estructura feta i a començaments d'any doncs ja comencen a entrar els cotxes. I ja que al novembre comencem a posar FlexBrick.
un parell de reflexions que per nosaltres són importants, igual que començàvem com amb estratègies, com reflexions. Per nosaltres és bàsic entendre que la nostra feina és una constant d'aprendre a desaprendre, a buscar noves maneres sense prioris, entendre que l'essència del canvi ha canviat i, per tant, estem en un moment on el futur és absolutament obsolet, no el podem predir i, per tant, l'única manera de poder seguir endavant és unint esforços, no? I entendre l'arquitectura com un compromís que nosaltres assumim en cada un dels nostres projectes i que només ho podem entendre d'aquesta manera la nostra feina, no? Com cada projecte com una oportunitat no només de construir, sinó de construir una part de les oportunitats de la nostra societat, no? Moltes gràcies. Primero felicitar a los dos equipos por los proyectos presentados y a mí me gustaría hacer una pregunta a Vicent, que visto los resultados que obtienes con la industria y los, bueno, tal como comentaste al principio, que eras partidario de contactar con la industria, incluso meterla en el estudio, a mí me gustaría preguntarte cómo llegas a ese punto de intersección de tú buscas la excelencia, la industria busca el mayor rendimiento económico. Y muchas veces es diametralmente opuesta a la dirección. Entonces me gustaría ver, o sea, con tu experiencia, que me ilustrases al respecto. Pues como ocurre con un director de cine y un productor de cine, como ocurre con cualquier ámbito de la vida en la que hay dinero de por medio, siempre tienes que jugar a que el dinero vea que en la excelencia hay negocio. Es igual que cuando hablamos de compromiso social. Es decir, hace poco hicieron en la entrevista a Pepe Mujica y me sorprendió muchísimo una frase que dijo: la generosidad es rentable. Este tipo de palabras que pueden parecer como opuestas, y si sabemos sumar, como me parece que estas últimas imágenes son fantásticas, se consiguen las cosas. Si haces ver claramente a un empresario que la excelencia en la arquitectura es rentable, igual que la generosidad es en un compromiso social, en una sociedad, todo fluye muy bien. En ese sentido, nunca he tenido ningún problema. Lo que no se puede ir, evidentemente, de ingenuo. Es decir, hay que conocer bien los parámetros de la empresa, hay que conocer bien cómo funciona el comercio, cómo funciona el dinero. Si en ese sentido no eres inocente ni eres ingenuo, se pacta muy bien con cualquier empresa, Luego también tenemos la suerte de que hemos contado con arquitectos, pues la verdad es que muy fáciles de conectar, que han entendido muy bien las ideas y que nos han potenciado muchísimo el tema de los tejidos cerámicos. Evidentemente, nosotros siempre vamos con la bandera del edificio de Archicubic, porque es enorme, es una cosa, es una pica en Francia, nunca mejor dicho, lugar difícil donde los haya, ellos lo saben, más que nadie, para un producto español, y sin embargo ellos nos están defendiendo muchísimo ese producto allí dentro. O por ejemplo Juan Trías de Vez, que está aquí también, ¿no? Es decir, que él fue también de los que insistió muchísimo en proyectos suyos, en colocarlo tal, si él no podía, compañeros suyos sí que lo hicieron. Y son estos arquitectos los que realmente se creen muy bien el producto, lo ponen en valor mucho más de lo que nosotros podemos haber previsto. Esa es la gran sorpresa. Yo me quedo siempre parado cuando Juan decía esto de la fachada autogestionable. Ostras, ¿cómo se te ha ocurrido una frase tan chula para poder vender Flexbrick, no? Y se le ocurre a un cliente, no se me ocurre a mí. O cuando ellos hacen estos renders, dices, vamos, ya puedo hacer yo prototipos que no vendrá nada mejor que un render de Archicubic, el Flexbrick, ¿no? Al final son, y los empresarios lo ven. Dices, hombre, ¿tú tienes a Archicubic de cliente o tienes a Juan Trías de Bes, o tienes a Felipe Pica Aguilera, o tienes a Patricio de Máximo, o a Jorge Frater? Y se quedan todos como parados. Y dices, hombre, pues sí que puede haber negocio, ¿cómo no? Ven que en la excelencia puede haber negocio. Es que la calidad, en la calidad, creo que es decir, la calidad no tiene que ser cara, ¿no? Es decir, estábamos hablando de una fachada que es la fachada más barata de que se presentó en todo el concurso, muchísimo más barata, y tiene unas posibilidades
impresionantes que ninguna de las otras fachadas tenía. Esta es la ventaja, es decir, estamos trabajando en dos materiales muy básicos que sencillamente la inteligencia de cómo se colocan transforma la manera de entender el material, ¿no? Ahí está una parte de la industria de intentar buscar maneras de construir diferentes, ¿no? Que no tienen que ser por esto más caras, ¿no? Uh-huh. Al revés, tienen que ser, forma parte de entender la innovación desde este ámbito. Y si realmente conseguimos colocarla en Francia es porque no hay materiales parecidos, es decir, es porque no hay una fachada equivalente que pueda competir con Flexbrick, ¿no? Sí, pero además los arquitectos están ahí empujando, defendiéndolo mucho, con lo cual es una maravilla saber que estás bien. Parte del proyecto. Sí, sí. No, y de la relación entre la investigación, la industria y nuestro trabajo como arquitectos, que tiene que ser una relación que muchas veces no está muy no está de alguna manera imbrincada, ¿no? Sino está muy, muy cerrada en las universidades, muy cerrada en la industria donde te proporcionan muchas veces un producto cerrado, o nosotros que solo a veces buscamos lo que hay, ¿no? La colaboración entre los diferentes actores creo que es lo que puede impulsar una industria nueva y una innovación absolutamente necesaria, ¿no? Con los problemas que hay, ¿no? De llevar un producto de aquí hacia el norte en un país cerrado, como puede ser Francia, porque esto de la Unión Europea pues es una falacia, y de luchar para conseguir que este producto lo podamos colocar ahí, ¿no? Esto es un trabajo de equipo, ¿no? No donde todas las partes salimos beneficiadas, ¿no? En algún sentido. Si alguien más quiere hacer una pregunta. Jo volia fer una pregunta al Vicenç, perquè com que estem en el món dels materials i d'indústria, i tu has explicat que primer feies amb elements pneumàtics, no? Uh-huh. Pneumàtics. Després has explicat tot el tema ceràmic, que jo conec bé perquè fas uns llibres fantàstics amb tots aquests materials, però el projecte que has explicat és lligat a la fusta. Uh-huh. Llavors m'agradaria saber l'interès, o sigui, hi ha gent, hi ha arquitectes que no poden deslligar el material de la forma o de l'edifici, no? Per exemple, el Louis Kahn era un d'ells, no? Que deia que això ha de ser en totxo, això ha de ser en fusta. M'agradaria saber si, com tu relaciones la idea de l'espai i l'arquitectura amb l'entorn, que és molt bonic aquest edifici de fusta. Precisament per això he col·locat aquelles dues imatges que tenien gairebé com el mateix... la mateixa atmosfera espaial, però estan fetes amb materials diferents i a més bastant diferents, molt associat al pes, com són la ceràmica, i un altre associat a la lleugeresa, com és l'aire i les teles. I ens agrada desvincular el material i la forma. Pensem que no sempre la forma porta el material o el material porta la forma. En el cas de la fusta venia molt donat perquè, com estàvem justament a sobre d'una persistència, no volíem assolir un gran pes. I en aquest cas, descobrint aquests panells tan petits o tan esbels de 8 centímetres, vam pensar que era una manera molt fàcil, molt ràpida també, de poder construir sense tenir que anar a la construcció humida més passada, no? I la forma va sortir després perquè, bueno, com busquem realment donar-li expressió a aquests materials, vam pensar si es pot corbar un sostre de fusta. De fet, tots hem vist, evidentment, sistemes amb bigues, però veure una superfície llissa, és possible corbar-la? Després, podem corbar-la còncava i convexa alhora? És a dir, no sempre en format de volta, sinó també com si fos convexa. Podem fer que a més aquesta textura sigui igual? Tal? Llavors, aquestes preguntes, que són les que jo deia que les fas abans de ser especialista en alguna cosa, primer ets arquitecte, tens aquesta mirada com tal, què li pots fer a aquest material que no t'ho esperes? Igual que no t'esperes que un totxo pugui volar, com passa amb el Flexbrick. Si et fas aquestes preguntes, llavors el material el pots portar molt més enllà del que estàs habituat a utilitzar-ho. Per això ens agrada separar el tema de l'espai i la matèria, perquè no saps mai per on pot venir aquest input de dir-los,
Resulta que una cosa d'aire pot semblar molt pesat, o una cosa molt pesada pot semblar molt lleugera. No? Això és el de la màgia que deia de l'arquitectura, l'arquitecte capaç de canviar la percepció dels materials, que no t'ho esperes que estiguin d'aquella manera col·locats. No? Una mica com la Volta Catalana i el Guastavino. No? Exactament, de fet van ser els meus referents. No va ser tan Guastavino com va ser un Conill. Jo sempre ho comento quan faig conferències sobre ceràmica, sempre començo amb les voltes del vapor Amèrica Mati Jové, l'actual Museu de la Tècnica i la Ciència de Terrassa, que jo quan vaig anar a entrar allà ho havia vist en fotografies, però va ser veure jo i vaig dir, uau, no podem fer això una altra vegada? Per què no es fa això una altra vegada? I d'aquella pregunta, una altra vegada, torna a sortir tot. Sempre són aquestes preguntes que un es fa. Per què no podem aconseguir, amb tot el que hem avançat des del Montconill, no podem repetir això d'alguna manera? I llavors va ser quan va arribar a les meves mans un llibre sobre el dièste i vaig veure, ei, hi ha algú que sap fer-ho. Com ho fa? Llavors em vaig interessar, com a l'il·lusionista, a veure quin era el truc que utilitzava el dièste per tenir aquest tipus de voltes a doble curvatura. No? Bueno, si no hi ha més preguntes, jo realment us volia felicitar tots dos per la manera de treballar, per la manera de resoldre i de plantejar-vos les preguntes, sobretot, que l'important és saber-se plantejar les preguntes, i animar-vos perquè, com deia, abans parlàvem amb l'Ariadna, que vaig estar a Xangai portant l'exposició dels premis FAT en allà, en una de les universitats, i amb una mena de petit costumat que hi va haver-hi. I és clar, no pot ser més oposat allò, aquell resultat de ciutat, de metròpolis i d'escala humana, no pot ser més oposat a tot el que esteu plantejant vosaltres. Penso que la nostra manera de fer aquesta ciutat nostra de Barcelona, que té professionals com els que venen aquí a Trespa, francament, a mi m'anima. A mi m'anima perquè vaig tornar d'allà completament destrempada, que se'n diu. O sigui, allò, amb allò no anem bé, o sigui, no anem bé, allò serà un col·lapse en algun moment, no sé si per l'energia, per l'aigua o per què, no? Però aquesta manera d'enfrontar-se als problemes i resoldre-ho per la mida, o sigui, tot és la mida, no? La mida i la quantitat, no? I la qualitat no se la plantegen gaire, diríem, no? És una cosa més espectacular quan fan gratacels, que em sembla que en 20 anys se n'han fet com 4.000, i és clar, veure que la manera de plantejar-se les coses és com la que esteu plantejant vosaltres, a mi la veritat és que m'heu animat molt. I bueno, moltíssimes gràcies, si no hi ha més preguntes, i endavant. Gràcies. En aquest sentit, el divendres estàvem, la Carmen Santana, que no ha pogut vindre, estava en un congrés a París i parlàvem de parlar una mica això de la Xina que comentes, no? I realment és un canvi també generacional, és a dir, sí que a la Xina tenim aquestes ciutats i moltes ciutats que s'estan convertint en ciutats fantasmes perquè les previsions no es compleixen en alguns sentits, però també que hi ha generacions que han sortit de la pròpia Xina, que han vist noves maneres de fer ciutat, noves diferents ciutats i que estan retornant i realment se'n donen compte que han de repensar la manera de construir el nostre entorn vital, no? I crec que al final a qualsevol ciutat els protagonistes hem de ser les persones i per tant crec que l'única sortida tard o d'hora és pensar ciutats per viure-les nosaltres, no? Com ens agradaria viure, no? I aquesta crec que és la base de la nostra feina. Que així sigui. Gràcies. Gràcies a tots. Gràcies.